Sí? Digui'm? Com? Qui diu que és? El patge reial? Sí, home. Si de veritat ets el patge reial, digue'm què em vas portar quan tenia 6 anys. Ostres! És veritat! És el patge reial! I això que aquell any t'havies portat molt malament. I què puc fer per vostè, patge reial? Hem perdut un regal i m'heu d'ajudar a trobar-lo, abans de que acabi la cavalcada. I portar-me'l. Un regal perdut? No el trobem. L'únic lloc que ens falta per mirar és... A Televisió Espanyola Catalunya. Doncs no pateixi, que amb els meus amics de la tele el trobarem segur. Quan el trobi li porto directament a la cavalcada. Sí, fins després. Esperi, no pengi. Una última pregunta. A mi em portarà tot el que li he demanat? Hola? Patge reial? M'ha penjat. Deu tenir molta feina. I jo també. Hem de trobar el regal perdut. Ajudeu-me! Ajudeu-me, que haig de trobar el regal! Hola, que hi ha algú? Socors, ajudeu-me! Eo! Deuen ser tots a la cavalcada. Jo haig de trobar el regal! Sisplau, que algú m'ajudi! Què fan uns cowboys aquí? Hola, m'ajudeu a buscar el regal de Reis perdut? Sí. Doncs va, anem, sisplau. Mireu per aquí, dins els calaixos. Cuando os dije que podíais venir vestidas informalmente, no me refería exactamente a esto. Necessito que m'ajudeu a buscar el regal de Reis. Ayudadle. Ayudadle, que es una emergencia. Id con él. Va, ajudeu-me. Ha d'estar per aquí, ha d'estar en algun lloc. L'hem de trobar aviat o no arribaré a la cavalcada. Os dije que podíais venir vestidas así más frescas. No me refería a esto exactamente. No hace falta que me digas nada. No has encontrado el regalo, ¿no? Ayudad a este hombre, ayudadle, que es una emergencia absoluta. Venga, va, ayudadle. Anem. Hem de mirar per tot arreu. Ha d'estar a algun lloc. Va, ho hem de trobar, com sigui. Oye, por favor, no desordenéis las cosas. Encontradlo, pero no desordenéis nada, por favor. També em podran ajudar a buscar el regal. Escolteu! Eo! Escolteu! No em fan cas! Escolteu! Ja sé com fer-ho. Escolteu, m'heu d'ajudar a trobar un regal perdut, d'acord? Sí! Doncs va, busquem per tot arreu. Vosaltres també, mireu per aquí darrere, a veure si el trobeu. L'hem de trobar. Ha d'estar a algun lloc, Mireu aquí bé. No el trobeu? Nois, veniu cap aquí, nois. Veniu cap aquí. I tu, què fas aquí dalt? Baixa del sostre, home. Anem a buscar un altre lloc, aquí no hi és. I ràpid, que no tinc gaire temps. Anem. Estem aquí. També que anar així. No, però si això no, potser... Anem. Hem de trobar el regal. Ha d'estar a algun lloc. Què passa aquí? Oh, però si teniu alguna cosa, què és això? Un mapa. Un mapa? Hi ha un punt marcat. Creieu que aquest punt assenyala on està el regal? Sí. I per què no anem a mirar? Va, anem, ràpid. Ha d'estar cap allà. No! Per què no? Com n'esteu tan segurs? Al revés.
un error el pot tenir tothom. Llavors és... Allà. Cap allà. Hola. Esteu veient el mateix que jo? Sí. Anem. Hola! Com brilla! Hem trobat el regal! Però és molt tard, ja no arribo a la cavalcada. A no ser que els Reis Mags m'enviïn la seva màgia. Un bé per vosaltres! Realment, quina relax, Lupita. Ai, l'ha trobat. Àngel, ja estàs aquí, oh! Ja estic aquí. Sabia que podíem confiar en tu, Àngel. suposat. És aquest el regal? És aquest. És aquest el regal, Lupita, què et sembla, el veus? Molt bé, però m'agradaria saber què hi ha dins. Què hi ha dins, Àngel? No ho Què sé, podria haver-hi? no ho sé, el rei m'ha dit com era per fora perquè el poguéssim trobar, però no sé què hi ha dins. Clar, però és un regal que deu ser molt important perquè a tu el Patxa t'ha manat, el rei i el Patxa, t'ha manat que anessis a Televisió Espanyola i busquessis aquest regal. I jo crec que si és tan important, l'hauríem d'obrir en un lloc ben alt. Per exemple, deixeu-me pensar, Barcelona... A Què veure, us sembla el Tibidabo? Sí, és un lloc molt sembla bona alt. idea. L'aixequem? I, Àngel, i tu te'n pots anar cap al Tibidabo? D'acord, Doncs vaig sí. cap allà. Vinga, sembla? fins ara, vaig cap allà. Que vagi bé. Mireu, l'hem trobat. Aquest és el regal. Mireu què hi ha dins. Ho hem aconseguit entre tots, amb il·lusió, amb màgia i amb optimisme. Aquesta cavalcada és per a tu, que has somiat, que has participat i que no has perdut l'esperança d'aconseguir un final feliç. Dorm tranquil, que demà el teu somni es farà realitat. Feliç nit, Catalunya.